Hola, hola! Com esteu, grumets? No em pica cap. Bé, després continuo perquè avui us parlaré sobre un altre grup d'animals vertebrats. Els peixos. Els peixos són animals aquàtics que poden viure en aigua dolça o salada. Aquests són ovípars, és a dir, neixen d'ous. Tenen aletes per poder-se moure per l'aigua i el seu cos acaba amb una cua que els ajuda a nedar. Com veus, el seu cos està ple d'escates. Com que són animals aquàtics, respiren a través de les brànquies. Els peixos són animals de sang freda, és a dir, la seva temperatura corporal varia segons la temperatura ambient. I tenen l'esquelet més senzill de tots els vertebrats. Sabies que hi ha peixos com el salmó o l'anguila que viatgen des de zones d'aigua salada fins a zones d'aigua dolça? Quin viatge! I això és tot sobre els peixos. Ui! Crec que han picat. Fins després! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.